El monstre de colors va a l'escola. Hola, monstre! T'he de dir una coseta. Avui és el teu primer dia d'escola. I això de l'escola, què deu ser? Què deu ser? Què deu ser? Un lloc perillós amb animals feréstecs? Un núvol màgic on poder volar? Una selva plena de paranys? Té la motxilla i pots posar el que necessites. Lot, làser! Ulleres, Casc, botes. Per on vas en tot això? Amb la bata i l'agenda tens prou. Mira, aquesta és la teva escola. Ens ho passarem molt bé, monstre. Aquesta és la teva mestra, la Teresa. I aquesta és la teva classe. Per on t'has ficat? Et presento als teus companys. Nuna, Lucas, Tula, Martí, Max, Valentí, Leo, Chloe, Llum i Leia. Al matí fem classe de música. Ho fas molt bé! Llàstima que desafines una mica. Després la Teresa ens explica un conte. Monstre, t'agraden molt els contes, eh? No cal que ho juris. Més tard sortim al pati. El monstre descobreix el gronxador. Ei, monstre, i nosaltres què? Abans de dinar, ens rentem les mans i fem pipí. Què fas, monstre? No, això no! S'acaba el matí i ja tenim gana. Per sort ja és l'hora de dinar. Mira, monstre! Sopa i croquetes! No! Amb el menjar no s'hi juga. Amb la panxa plena, el monstre es cola a la classe dels petits que fan la migdiada. Bé, la feien. Renoi, com ronca! En llevar-nos anem al gimnàs a fer una mica d'exercici. És genial saltar damunt del monstre. És tan blond jo! Acabem el dia fent classe de pintura. Tenim el millor model. El monstre canvia de color. És tan divertit. Sisplau, posa't blau. Adéu, Teresa, fins demà. Adeu. Adeu. Ja ens hem de dir adeu. Ens venen a buscar. Ha sigut un gran dia.
Això de l'escola està prou bé. I tornarem demà? Uf, no ho sé. Crec que tinc febre.